Hace 10 minutos que acabo de aterrizar. O sea que. Sí. Bé, bon dia. Moltes gràcies en primer lloc per assistir en aquesta roda de premsa del Partit Popular per aclarir un poc un comunicats que hi ha hagut avui de matí i unes rodes de premsa d'altres formacions polítiques que la veritat que ens costa d'entendre i de comprendre sobre el procés d'elecció d'un nou senador autonòmic. I dic que ens costa d'entendre i ja m'acosta imaginar perquè vagi pogut fer el senyor Jaume Font del Pi amb un tema que és zero polèmic, zero conflictiu i que no dona peu a cap tipus d'interpretació. Jo li llegiré el que diu en aquest cas l'article de reglament en quant a la substitució d'un senador autonòmic. Diu, les vacants que es produeixin durant una mateixa legislatura seran cobertes mitjançant el procediment establert en els apartats anteriors, que és el procediment de majories, sense alterar la relació de proporcionalitat entre els grups parlamentaris. Per la qual cosa? La persona substituta ha de ser proposada pel mateix grup parlamentari que havia proposat la persona antecessora. Punt i final de la polèmica. I aquí podria acabar la meva roda de premsa, la veritat. Vol dir, els senadors autonòmics, segons marca el reglament del Parlament, aquest reglament que ens hem donat entre tots i que marca les nostres actuacions, els trien els grups en funció de la seva proporcionalitat. Una proporcionalitat que surt de les urnes, que surt de les urnes de les passades eleccions autonòmiques del 2015 i que formen les majories parlamentàries que hi ha aquesta legislatura. Per tant, correspon, en aquest cas hi ha hagut una baixa del senyor José Ramón Balzà i correspon en el Partit Popular per decidir qui serà el seu substitut i la seva substituta. De fet, des de la mesa ja només se m'ordemanarà en el grup parlamentari popular que presentem una proposta. El procediment és així, no se demanarà a cap altre grup i al grup parlamentari popular. Quan això se produeixi, després de que sigui elegit pues, el substitut o se substituta pels òrgans de direcció del Partit Popular, pues, proposarà aquesta nova proposta, esperant pues, que com sempre se fan aquestes votacions, que són zero polèmiques i que se compleix el fair play parlamentari en qualsevol tipus de votació que hi ha hagut d'aquestes característiques, sigui per triar un senador autonòmic, sigui per triar membres del Consell, em poso un exemple, del Consell de Direcció de la Ràdio i Televisió Pública, sigui per membres del Consell Consultiu, dic, aquestes votacions que se van produint al llarg de la legislatura i que quan hi ha una vacant, pues, sempre aquesta vacant és coberta per grup proposant, no? Dit això, com dic, aquesta representativitat la mort dona les urnes, unes eleccions democràtiques. I se pot discutir en democràcia moltes coses, i se poden discutir si les regles del joc són justes o no són justes. El que no se pot fer és intentar canviar les regles del joc a mitjan partit. El que no se pot fer és intentar fer una adaptació de les regles del joc segons si me van bé jo o si no me van bé jo. Vol dir, de fet, ara hi ha una ponència de modificació de reglament i aquest és un dels punts que està a damunt la taula i és en aquesta ponència on s'ha de dirimir com s'han de triar els senadors autonòmics. De moment tenim, com dic, un reglament votat per consens per grups parlamentaris i aquest és el reglament que s'aplicarà, no? Dit això, jo puc entendre que hi hagi grups com Podemos, que també ha fet manifestacions, o com Més per Menorca, que també me consta que han fet un comunicat que per la seva dinàmica, per la naturalesa del seu propi partit, vulguin acabar en la democràcia representativa, que és el que tenim en aquests moments, i vulguin pues, rompre aquestes regles de joc. Me costa molt pensar que el PI ha entrat en aquest joc. Me costa molt pensar que el PI ha creuat aquesta línia vermella i vol rompre les línies de joc. Jo vull pensar més que se tracta d'una confusió o que se tracta de que avui el senyor Jaume Font ha volgut sortir a la palestra per tenir una mica de protagonisme, però que ell sap que aquesta proposta no va absolutament enlloc, no? A més, els arguments que s'han esgrimit a la roda de premsa i en el comunicat que jo tenc és, per exemple,
Parla de rep, parla de que no ha hagut sistema de finançament, vol dir, si no ha rep i si no ha sistema de finançament aquesta legislatura, no es preocupa ni dels senadors ni dels diputats del Partit Popular. Es preocupa de la senyora Francina Armengol i del senyor Pedro Sánchez, que s'està convertint en el pitjor president de la història pels ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears. Vol dir, no ha rep perquè la senyora Armengol, l'abril de l'any passat, se va negar a firmar un rep de més de 300 milions d'euros. No ha rep perquè la senyora Armengol el 2015, de manera inèdita a tot Espanya, torna en el govern d'Espanya un rep que suposava 190 milions d'euros anuals. Per això no ha rep. I no ha rep perquè el senyor Pedro Sánchez no està complint el seu compromís de que dia 1 de gener de 2019 hauria un rep en vigor. Per tant, el que dic sempre, duim avui ja 24 dies de robatori del senyor Pedro Sánchez de les butxaques dels ciutadans de les Illes Balears. Aquesta legislatura, quan governava Mariano Rajoy, s'han aconseguit coses. I Biel Company, com a president del Partit Popular, ha aconseguit coses. Sense fer tant de renou i tant de comunicats, tantes rodes de premsa com fan molts, evidentment. Perquè no és l'estil ni del Partit Popular ni sobretot de Biel Company. Però els resultats estan aquí. Com dic, un rep que s'havia negociat i que s'havia aconseguit un compromís per dia 1 de gener de 2019, un descompte de residents de per vols entre illes i per vols entre illes i la península del 75%. I també, jo vull recordar una fita important. Biel Company és la persona que la passada legislatura aconsegueix un 25% més d'ajudes a nivell europeu, batallant no només en les altres comunitats autònomes, sinó en les altres regions europees, pels pagesos d'aquesta comunitat autònoma, que a vegades tenim la memòria curta i les coses se mos obliden. Un 25% més d'ajudes és el que va aconseguir Biel Company. Jo voldria saber, a dia d'avui, quin conseller del govern pot sortir amb una fulla de ruta com aquesta? O pot sortir i pot donar als ciutadans de les Illes Balears aquests resultats, que sí que va donar, com dic, Biel Company. Per tant, jo aquest fet de que per defensar els interessos dels ciutadans de les Illes Balears hagi d'haver un senador d'un partit que només està a les Illes Balears en el Senat d'Espanya, me pareix que cau pel seu propi pes. Sobretot, venguent del senyor Jaume Font, perquè jo vull recordar que el senyor Jaume Font va ser senador del Partit Popular. I jo estic convençuda que quan el senyor Jaume Font era senador del Partit Popular, defensava els interessos de les Illes Balears, com diu ara. Jo no crec que això de que defensi els interessos de les Illes Balears al senyor Jaume Font se li hagi ocorregut ara els darrers 2 anys. Jo estic convençuda, coneguent la trajectòria professional i política del senyor Font, que ho va fer quan era senador. Perquè si no, no hagués estat 4 anys de senador i s'hagués queixat i no tenim el lloc de l'hemeroteca que s'ha queixat el senyor Jaume Font. Per tant, estic convençuda que va fer la seva feina amb professionalitat. Per tant, com els dic, aquesta compareixença, aquesta roda de premsa era només per tear aquest assumpte, per dir que l'elecció del senador autonòmic se realitzarà i se proposarà per part del grup parlamentari popular, tot d'una que la mesa mos faci arribar l'escrita de renúncia de José Ramón Bauzá, que a hores d'ara encara no mos ha arribat, i se fixi un punt de l'ordre del dia, imagino que dels propers plens, la setmana que ve no, perquè és un ple extraordinari, però imagino que cada altre que se fixarà un punt de l'ordre del dia a principi de febrer, se donarà aquesta elecció en total normalitat. Bueno, pues si le soy sincera, es que no hay ningún nombre sobre la mesa todavía. Yo le he dicho cuando he entrado, yo acabo de aterrizar de Fitur hace 20 minutos, pues estaba también el presidente Company en Fitur y en Fitur hemos ido a lo que hemos ido. Ayer sí que el presidente Company evidentemente dio una rueda de prensa en Fitur pues para valorar la dimisión de José Ramón Bauzá, pero nada más. Luego nos hemos centrado porque lo suficientemente importante es también es estar en Fitur
para ver, para tomar el pulso al sector turístico, un sector turístico que desgraciadamente vemos y tenemos ya noticias hoy que están cayendo las reservas en un 20% para la próxima temporada, unas reuniones que nos han preocupado. Entonces hemos estado muy centrados a lo que íbamos a Fitur. En los próximos días imagino que se reunirá pues, los órganos de dirección del partido con este tema sobre la mesa que no estaba previsto y que tenemos que tomar una decisión, ¿eh? Es que, como digo, como estos nombres no han salido ni de los órganos de dirección, ni del presidente Company, ni ha habido un debate sobre este tema, y se lo puedo asegurar porque he estado en Fitur las últimas 24 horas con el presidente Company, pues no voy a entrar a valorar nombres de compañeros míos hasta que se hagan los órganos que corresponde. A ver, yo no voy a entrar a valorar el trabajo que ha hecho o que no ha hecho el ya ex militante del Partido Popular, José Ramón Bauzá. Yo creo que ayer el Partido Popular hizo un comunicado, tanto a nivel nacional como a nivel de Baleares, muy claro, y a partir de ahí cada cual sabrá el trabajo que se ha hecho o que no se ha hecho. A veure, és que jo crec que el comunicat del Partit Popular d'ahir va ser molt clar, també les paraules de Biel Company, per tant jo no tinc res més que afegir en aquest sentit, no? Vol dir, aquestes decisions són personals, imaginem que meditades, de fet va ser José Ramon Bauzá que va dir que fa un any que havia pres aquesta decisió, tot i que hagi trigat un any a dimitir si fa un any que havia pres aquesta decisió, que hagi seguit un any en el Senat i un any militant dins del Partit Popular si fa un any que ja havia pres aquesta decisió. Per tant, cada qual, quan diu, pren les seves decisions, ha de ser conseqüent en les seves decisions. És que això no va així. És que això no va així. Jo li explico com va, no? I l'he llegit l'article de reglament i li puc llegir altres articles de reglament, no? S'ha donat una baixa, bueno, al principi de legislatura se trien els senadors autonòmics en relació a la proporcionalitat que se treu de les urnes. Això per començar, és a dir, no s'ha d'intentar guanyar d'una altra manera el que no se guanya a les urnes. I si tu vols tenir veu i vot per triar un senador autonòmic, has de tenir una representació suficient a les urnes, perquè per això tenim un reglament on se garanteix aquest sistema de majories, en tot el respecte cap als partits minoritaris. Els partits minoritaris mai poden pretendre substituir la representativitat que tenim, les majories i que surten de les urnes. Quan hi ha una vacant, com dic, la mesa se comunicarà en el grup parlamentari popular i no en els altres grups, perquè així ho marca el reglament, que aquesta vacant s'ha donat a dins una persona triada en el seu moment pel Partit Popular, per tant, ja només serà el grup parlamentari popular el que proposi un nom. Després, aquest nom s'ha d'elegir. Nosaltres entenem que segons el reglament, el tractar-se d'una votació nominal, com quan se tria, ara, per aquesta darrera elecció que vàrem fer nominal va ser quan vàrem elegir un nou membre del Consell Assessor d'IB3, m'apareix, que era del Consell Assessor d'IB3 que vàrem elegir un nou membre, se fa amb una papereta, per escrit, amb una votació secreta, segons marca el nostre reglament. A la papereta tu pots posar el nom de la persona proposada, de l'única persona proposada que la proposarà el Partit Popular, pots votar en blanc o pots votar en nul. Els que es vota en contra, no, no cap. Vol dir, no, tu no pots votar no. Ha d'haver una majoria.
Però com pot ser que no hi sigui? Però és una extensió. Sí, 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 sí. En 2015... Pues debió haber, no lo recuerdo, debió haber un acuerdo, imagino, de todos los grupos parlamentarios de que fuera pues a mano alzada o de que fuera por votación. Por votación. Pero lo que marca el reglamento es que si es votación nominal, pues tiene que ser con papeleta, ¿no? Hombre, claro, votamos un nombre. Votamos un nombre. Vamos a votar el nombre de quien sea, pero será un nombre y unos apellidos, entonces habrá una votación nominal. Evidentment, sí. Eh? En qualsevol cas, evidentment, també els papers partit socialista, que pot votar en blanc, que pot votar nul, o que pot fer qualsevol, però seria un èpic en història també. Vol dir, haver dit abans, hi ha un fair play parlamentari que s'acompleix i que hi ha partits que volen rompre les regles del joc, ja ho sabem, i que Podemos l'ha romput diferents moments d'aquesta legislatura, sí, però el Partit Popular i el Partit Socialista no ho van fer mai. De fet, el Partit Popular, jo vull recordar, nosaltres vàrem votar Toni Diéguez, president del Consell Consultiu, perquè consideràvem que per la majoria que havia sortit de la conformació del Parlament tocaven el Partit Socialista per posar el president del Consell Consultiu, i en el Partit Popular podem estar més o manco d'acord amb Toni Diéguez, president del Consultiu, però se va votar. O se va votar Andreu Manresa, o se va votar membres del Consell Assessor que mos poden no agradar. Però aquí hi ha unes regles de joc, i les regles de joc, com dic, se poden canviar, vol dir, no hi ha res que no se pugui canviar en democràcia, però no se poden canviar ni a mitjan joc ni per afavorir uns i uns altres. Per tant, jo estic convençuda que també el Partit Socialista sabrà quin és el seu paper institucional en aquests moments i estarà a l'altura de les circumstàncies. No ho dic d'altres partits, ara del Partit Socialista n'estic convençuda. És que la verdad, como le digo, que acabo de aterrizar de Fitur con la cabeza. Si me pide ahora cualquier cosa de Fitur, se lo contesto enseguida. Pero esto, la verdad es que no hemos tenido tiempo tampoco de valorarlo ni de pensarlo. Yo creo que el Partido Popular de las Islas Baleares tiene muchos hombres y mujeres y muchos perfiles pues perfectamente capacitados y perfectamente preparados para poder defender los intereses de Baleares en el Senado y para pasar a formar parte del Grupo Popular en el Senado. Muchísimos. ¿Hay convocado alguna reunión de la Ejecutiva para tratar esta? No, todavía no. Todavía no, porque como digo, es que el presidente Compaña acaba también de aterrizar. Tenía otros temas en agenda ya previstos para este fin de semana. Este no era un tema que tuviéramos previsto para tratar, así que supongo que durante el fin de semana, a principios de la semana que viene, pues ya se convocarán, o ya se nos informará de las convocatorias pertinentes. Yo ya he dicho que toca al Partido Popular, que nosotros creemos en la democracia representativa. Yo creo que ahí está la trampa, ¿no? O creemos, porque puede sonar muy bien, o sea, la música puede sonar muy bien. Vamos a proponer un independiente, ¿y por qué tiene que hacerlo mejor un independiente? ¿Y por qué tiene que defender mejor los intereses de Baleares un independiente con miembro de un partido? De ahí lo que le decía yo antes. Yo estoy convencida que Jaume Font, que fue senador por el Partido Popular, no fue un senador independiente, defendió sus 4 años los intereses de Baleares. No me cabe otra cosa, porque si no, imagino que se hubiera quejado. No creo que esto ahora sea un invento de ahora, ¿no? Entonces yo creo que ahí está la trampa. ¿Proponemos a independientes y nos cargamos el sistema de democracia representativa? No, es que yo creo en la democracia representativa y en el Partido Popular creemos en la democracia representativa, ¿no? Entonces creemos que tenemos suficientes hombres y mujeres para poder proponer y desempeñar este cargo con total profesionalidad, ¿no? Porque es que si no, ¿y por qué no vamos a elecciones el 26 de mayo pero al final proponemos un independiente? Porque claro, las elecciones del 26 de mayo se va a elegir una lista, la lista más votada, que estará encabezada por
por el líder de esta formación, pero luego podríamos proponer un independiente que nos vaya bien a todos. No. Yo creo que en estos temas, por eso digo que me extraña que sea el PI, porque Més per Menorca y Podemos han jugado a todo esto durante toda la legislatura, a decir que tendría más sentido que vinieran las organizaciones de fuera a decirnos cómo tenemos que hacer las leyes. Bueno, los presupuestos participativos, que ya sabemos también cómo ha acabado al final, todas estas historias que al final son humo para cargarse el sistema de democracia representativa. No, los partidos, el Partido Popular es el que tuvo la mayoría de votos en las elecciones de 2015 y son los que tenemos la responsabilidad y el mandato de los ciudadanos de Baleares, y esto es lo más importante, el mandato de la mayoría de ciudadanos de Baleares para proponer ahora un nombre para este cargo. Esto es falso. Y lo digo así, sin más, falso. Això ho haurà de dir ell. La informació que ja tinc és que això és fals. Jo mai faig valoracions quan t'han passat els fets. Jo crec que és lo fàcil, que és capaç és una mostra de covardia, no? Dir, jo això ho hauria fet d'una altra manera, jo això no. Vol dir, jo ho he dit abans, cadascú sabrà la feina que ha fet i cadascú serà conseqüent en els seus fets i les seves decisions. A veure, és que jo me tornaré a remetre, no? Me tornaré a remetre també en el comunicat que se va fer ahir des del Partit Popular. Evidentment, que se'n vagi un afiliat, que se'n vagi qualsevol persona, no és una cosa desitjada per ningú, i així també ho vàrem manifestar tant a nivell de Illes Balears com a nivell nacional. Vegent, però avui ja passades 24 hores la reacció que han tingut alguns partits, jo crec que hi ha molt de partits nerviosos per aquesta decisió.